Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Alerta roja per onada de calor en la Safor. La ciutadania segueix les recomanacions per a combatre les altes temperatures. L'alberg Mar i Vent de Piles acull un campament per a joves amb discapacitat. Avança la recuperació del castell del Rebollet de la Font. Gandia acull una nova edició de la Travessia del Port. L'Agència Estatal de Meteorologia ha decretat alerta roja en la comarca de la Safor per altes temperatures per a este dijous 10 d'agost. AEMET no descarta fins i tot que es puguen batre rècords històrics. Farà calor en tot el territori, però es sentirà especialment en les comarques de l'interior. Els sanitaris recomanen prendre precaucions per evitar colps de calor. Alta hidratació, ventilar els espais, evitar exposar-se al sol, dur roba lleugera, són alguns dels consells comuns. També des de la Regidoria de Canvi Climàtic de l'Ajuntament de Gandia demanen cura amb els animals domèstics en situacions tan extremes com la que ens espera demà. Protecció Civil també alerta a la població de l'alt risc d'incendis forestals per altes temperatures. Emergències de la Generalitat recorda que cal cridar immediatament al 112 en cas de descobrir un foc i prendre precaucions necessàries per a evitar la seva aparició. El Centre de Coordinació recomana també a la ciutadania que seguisca els canals d'informació en xarxes socials @GBA112 per a fer seguiment de seus avisos i boletins especials en el cas de riscos meteorològics. Mantindre's hidratat, quedar-se a l'ombra o en espais ventilats, roba lleugera i colors clars. Són diverses les recomanacions per a seguir durant els dies de calor. La majoria de persones coincideixen. Sigui amb un ventall, un ventilador o amb l'aire condicionat, l'important és mantindre's fresc en dies d'altes temperatures com el que viurem demà. Per alguns, també és imprescindible estar acompanyats de l'aigua. El millor és hidratar-se moltíssim, al no eixir de casa fora d'horari que no sigui recomanable i beure molt, bàsicament beure molt. Home, sempre que tingues climatització en casa o en local, sempre millor, buscant sempre l'eixida més còmoda. No? Per a combatre la calor, vaig a la platja, a la piscina, després en casa és necessari ja en aquesta ola de calor tindre almenys aire condicionat i res, intentar beure aigua per a hidratar-se. És habitual que quan el termòmetre assenyala altes temperatures, els carrers es queden buits. Algunes persones prefereixen resguardar-se a casa amb el fresc de l'aire condicionat. Estic en casa prou recluït per la calor en l'aire condicionat i esperant que passi aquest mes a veure si podem suportar millor. Per a demà ens espera un dia calorós. El més probable és que en la costa les temperatures puguen superar els 40 graus. Però això algunes persones ja tenen clar com combatran esta calor. L'aire condicionat en casa, claro, a temperatura bajita, però mantenerlo todo lo posible, hidratarme muchísimo y cosas fresquitas y poco más. Y no salir a las horas centrales del día, ya está. No hay otra cosa, yo creo que no hay otro remedio. Y aguantar, que es lo que toca, que es verano. El projecte de consolidació i estudi arqueològic del castell de Rebollet de la Font d'en Carròs entra en la seva sisena fase, que se centrarà en la part central i una part del mur. Acaba de publicar-se la licitació de l'obra amb un pressupost base de 213.000 euros. El període de presentació d'ofertes per a licitar les obres finalitza el pròxim dia 18. Una vegada adjudicades al llarg del mes de setembre, les obres podrien iniciar-se en octubre o novembre amb una execució de 6 mesos. Els treballs s'allargaran un poc més del que és habitual, ja que es tracta pràcticament de treballs manuals per la dificultat de poder accedir a qualsevol tipus de maquinària. Hi ha
Esta sisena fase és la de major pressupost respecte a les anteriors fases. Ascendix a 213.000 euros amb una aportació municipal de 63.000 i una subvenció de 150.000 euros per part de la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat. I finalitzada esta actuació ja podrem veure una part considerable del castell de Rebollet de la Font. En una pròxima fase, l'actuació se centrarà en la Torre del Castell. Des del passat 3 d'agost i fins al 14 d'este mes, 10 xiquets i xiquetes d'entre 8 i 15 anys estan passant part de les seues vacances a l'alberg juvenil Marivent de Piles. Es tracta d'un dels 11 camps de voluntariat Viu la Solidaritat que ha posat en marxa aquest estiu l'Institut Valencià de la Joventut amb diverses temàtiques. El de Piles, en concret, és l'únic que s'ha organitzat específicament per a xiquets i xiquetes amb discapacitat. Amb la col·laboració de la Creu Roja, 10 menors passen 2 setmanes a Piles acompanyats per 4 monitors i 12 voluntàries procedents de tota Espanya. L'objectiu principal és que les persones voluntàries, com que tinguin un contacte directe en xiquets i xiquetes en diversitat funcional i també per als xiquets i xiquetes que tinguin un espai de vacances d'estiu, de conèixer gent nova i també de veure que es pot fer tot si estem junts i juntes. Venen voluntaris de tota Espanya i aprenem un munt de valors superxulos de treball en equip, de companyerisme, d'empatitzar amb les persones amb diversitat funcional. El campament va començar el 31 de juliol amb una formació per al voluntariat i la preparació de la programació. Les voluntàries del camp de Piles s'encarreguen d'atendre totes les demandes que puguen tindre els menors i de dur a terme activitats d'inclusió i integració. Tot això amb la supervisió de les monitores. Ella compite con los chavales, lo acompañamos, hacemos con ellos las diferentes actividades, también preparamos el material, las pruebas, hacemos excursiones, vamos a la playa, también estamos con ellos durante las comidas, juegos de noche, veladas. Menudes il·lusions té diferents objectius. Pel que fa a la formació del voluntariat, permet fomentar situacions d'integració, però també ofereix als menors un espai d'inclusió social i d'oci durant les vacances. Me gustaría poner en valor este específicamente porque se trabaja con niños y con niñas con discapacidad, lo que permite regalarles unos días de vacaciones en el que, según hemos hablado con ellos, están como en su casa, quieren a las monitoras como si fuesen de su familia y están disfrutando pues de esas vacaciones en integración y sin ningún tipo de barreras. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La platja de Gandia acollirà la 69a edició de la Travessia al Port, Memorial Damià Català, i la 20a edició de la Volta a l'Escollera de Gandia, Memorial José María Ángel Pitet, el proper dimarts 15 d'agost. Així ho han presentat en roda de premsa el regidor d'Esports de Gandia, Jesús Naveiro, la presidenta del club organitzador en natació i esports Gandia, Pilar Martí, i també el secretari del club, José Metola. Un esdeveniment organitzat, com dèiem, pel natació i esports Gandia, que compta amb la col·laboració de l'Ajuntament mitjançant el Servei d'Esports, també la Junta de Districte, l'Autoritat Portuària, el Reial Club Nàutic de Gandia i la Capitania Marítima. S'espera al voltant d'uns 300 nadadors i nadadores de tot l'àmbit nacional, com Madrid, Catalunya, Múrcia o el País Basc, però també hi haurà representació estrangera i internacional dels països de països com Austràlia o Argentina. S'ha fet ressò també en la roda de premsa del 30% de participació femenina, o així també com el gran nivell que hi haurà de participants amb nadadors de moltíssim renom, com campions en proves nacionals, autonòmiques i també comarcals en últimes edicions. Pel que fa a la Volta a l'Escollera, començarà a les 9 del matí i constarà d'una prova de 2.600 metres que arrencarà en la platja de Gandia, al costat del restaurant Ripoll, i finalitzarà en Platja Varadero. Ja a les 11:30 del migdia donarà eixida la Travessia al Port, una prova d'al voltant de 800 metres que arrencarà des del port i finalitzarà també en Platja Varadero. Sentim a Jesús Naveiro, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Gandia. Presentem dos modalitats. Una modalitat que és la Volta a l'Escollera i serà de la mateixa arena del restaurant Ripoll,
a les 9 del matí, val? Són més o menys 2.600 metres aproximadament, i arribarà a la platja Varadero. I la segona modalitat, la travessia al port, que eixirà més o menys cap a les 11:30 del matí, surt de les aigües del port i arriba a la platja, estem parlant d'uns 800 metres. També ha parlat la presidenta del Natació i Esports Gandia, Pilar Martí, qui s'ha fet ressò, per una banda, de la participació que hi haurà el proper dia 15 en les dues proves que tindran lloc en la platja de Gandia, així també com la procedència dels nadadors i nadadores i la part més tècnica de les dues proves. Tenim pràcticament de tota la contorna i, a més, de tota la península també. Pràcticament, pues, lo que havia comentat Javier, pues, tenim des d'Albacete, Alcalá de Henares, Alcobendas, Alcorcón, Alcoy, després proper d'ací, Alacant, Almoines, Almussafes, Altea, Austràlia, que és la curiositat que tenim enguany, igual de, venen des d'Austràlia i d'Argentina, un participant, i Aranjuez, Baracaldo, Coslada, Boadilla del Monte, Campo de Criptana, després Guadalajara. Vamos, que és una travessia que està consolidada, que tot el món sap que el dia 15 d'agost té una cita amb nosaltres i en la ciutat, i estem molt contents, pues, de que tinga una gran acceptació entre els esportistes i nadadors de tots els termes. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.